darrere Santo Star, que ha llançat aquesta correguda. Lluita en la primera posició, el 6 Terra, el 5 Asterix Sant i l'exterior 7, una benvenguda, seguits a la corda dels dos, Vivaldi West. A mitjan del primer revolt, cap i corda per el 6 Terra, darrere ja ha quedat a la corda dels dos, Vivaldi West, que va acompanyat del 5 Asterix Sant. Darrere ells, per la corda ja s'ho olivolcat, l'exterior aquest s'ha col·locat en cinquena posició, 7, una benvenguda. A 1.500 metres per la línia de meta, a davant en solitari el 6 TR, que va seguir dels dos Vivaldi West per de dins, a de fora hi ha 5 Asterix Sant, més enrere, su Olivol Cap per de dins, a de fora 7, una benvinguda, darrere aquests hi ha ses, per de dins el 9 Oberti de Torrella i a l'exterior el 4 Titanic Vignati. Quan s'han fet 1.000 metres, segueix dominant el 6 TR davant les tribunes, darrere ells el 2 Vivaldi West per de dins, a de fora ara en vesteix Sons de Trut de Coc, que es col·loca en segona posició, quan a tot de campanes, que ha patrotat 1 minut de 7 segons i 5 dècimes. Ja dins els darrers 1.000 metres, cap i corda sempre per el 6 TR, en el seu costat ha arribat Sons de Trut de Coc, darrere ells el 2 Vivaldi Güell per de dins, a de fora el 5 Asterix Sant, més enrere, su Oli Volcat, el 7 una benvenguda, que van seguir sempre dels 4 Titanic Vignati, més a l'exterior, i es 10, un twist. A 500 metres per a la línia de meta, domina sempre el 6 TR, que trota 1 minut 16 segons i 9 dècimes, pressionat per Sons de Trut de Coc, tercera posició es col·loca avançant per l'exterior, 7 una benvenguda, quart ara la corda és 2 Vivaldi West, seguit de 5 Asterix Sant i de 10 un twist. Sortit de la darrera recta, davant sempre el 6 TR, segona posició per Sons de Trut de Coc, més enrere lluita la tercera posició, 7, una benvenguda, seguit a mitja pista des 10, un twist en els darrers 100 metres, aquest en solitari davant el 6 TR, seguit a l'exterior de Sons de Trut de Coc, la tercera posició per el 10, un twist. Ha estat distanciat su Oli Volcat. Els cavalls que participaran a la setena correguda són els següents. 1, un se desmassos, conduïda per en Joan Riera. 2, victoriós, conduït per en